I just després de l'hora més fosca, la llum de l'alba m'abraça. Les orenetes em desperten per explicar-me que el miracle està a punt de començar una vegada més. Just passar l'hora més fosca, arriba la llum de l'alba i ho revela tot. Allà on habitaven les ombres, no hi ha monstres, no hi ha tenebres, no hi ha por. Terra que s'escola entre els dits, terra que alberga la vida, que ens nodreix i a la que tornem. De la terra i la transforma en transparència. I en aquest ball de formes i colors, la natura ens regala la matèria primera. I nosaltres, amb cada creació, li retornem la bellesa que li pertany. Thank you.
gran pintura, viva i fugaç. Un espectacle efímer per sempre. L'aigua. I per fi la pluja. Regal del cel, sàvia de vida. L'aigua que ens nodreix i ens depura. S'emporta els mals i guareix ferides. Espectacle serè de bellesa pura. I l'alegria brolla com una riuada. Fresca, viva, forta, mentre la pluja ens mulla. Els fruits de les nostres mans cobren vida i l'ànima que els habita desperta i vibra. Es completa el cicle que la Terra ha iniciat.
envolta. Les nostres mans són eines al servei de la natura. Estris creadors per un propòsit que ens transcendeix: crear, veure cobrar vida el fruit d'un somni.